I Calipó, com va l'arròs? Bufem o li peguem mos? M'acaba de fumar un transiberiano, primo, que m'ha donat unes idees molt bones. A mi fumar canuts me dona molt bones idees. Primo, l'altre dia me fumé un Cipollini y vaig en compañía de ma mare uno de los platos más gastronómicos y más modernos de la historia de la platería, primo. El arròs al forn Mr. Corn. Primo, agarres, fas un arròs al forn normal, ¿vale? Primo, en todo lo que porta l'arreglo del arròs al forn y todo el rollo. Però 2 minuts antes de treure l'arròs al forn del forn, primo, agarres 2 grapats de quicos, primo, un grapat en cada mà de quicos, que t'obri la porta del forn una altra persona, perquè si no, no podràs, ¿vale? L'altra persona t'obri la porta del forn i tu agarres un grapat de quicos, pum, i les campes. I l'altre grapat de quicos, pum, les campes. ¿Por qué hacemos esto? Pues perquè traus el arròs al forn, primo, el fiques en la taula, i si l'arròs al forn ja dona gustet, primo, de rosegar els arrossos crujientes, primo, imagina si tú le tires 2 bons grapats de Mr. Corn, primo. El arroz al horno más crujiente de la historia de la crujentería, primo. Un disfrutar, primo, una cosa que flipes. En 2 o 3 anys te dic que tot el panorama valencià estará minchant ese arroz al forn Mr. Corn, ¿vale? Y en otras cosas de orden, primo, te digo una cosa, y això sí que és una amenaça, ¿vale? Pa que ho apuntes. Si me tornes a tocar, primo, a les 8 del matí al meu puto telèfono, te ho jure, primo, no te tinc que dir res. Te tinc que convidar a ma casa, me tinc que assomar al balcó i quan estigues arribant al portal, primo, te tinc que tirar una llavaora. Plena de roba de color. ¿Vale? I quan te tire la llavaora, primo, te tinc que tirar un piano. I quan caiga el piano damunt de tu, te tinc que tirar als 3 senyors franceses con sobrepeso que van fer el piano. T'has enterat? Su normal? A mi a les 8 no me tens que tocar per res, primo, que no me necessites, ¿vale? Jo sóc un home de negocis i sóc una persona molt ocupada i mal sé quan m'eix a mi de la yema de l'ou. M'has entès? Vale. ¿Y qué es lo que te volía decir, primo? Ah, vale, también te volía decir, primo, y esto ya en un tono más pacífico, que a vegades, primo, tinc un problema, que vaig anant pel carrer, primo, i m'entra una metamorfosis, primo, me transforme. Si jo un xiquet, primo, mofletut, me transforme en abuela, primo. És una cosa molt rara, però en abuela total, no físicament, mentalment, primo, me transforme en abuela, primo. I l'altre dia una abuela de veritat me pega una palissa. Anava jo pel carrer, primo, i veig un xiquet de 7 o 8 anys, primo, en unes mofles, primo, ben complides i ben unflaes, i no me vaig poder resistir. Li agarré les mofles i li vaig dir «Ai, el meu xiquet, no sé què té, quines mofles té!» I vinga a pessigar al xiquet, i l'abuela, que anava en sa abuela, i me fa «Però què fas, què fas?» I es comença a pegar-me en el bolso, primo, i a pegar-me puntades a l'espinilla, primo, me pega una paliza a l'abuela, primo, que me'n vaig tindre que anar correguents. No sé per què, primo, sempre que veig a un xiquet me transforme mentalment en abuela i li xille com si fos una abuela. Creus que tindria que dir-li a un metge o algo, primo? No sé què fer. Jo ves 2 mofles i encima m'entra la metamorfosis, prima.